llibreria Ostrogoth bàsicament és una llibreria de fons. Almenys aquesta és la meva ambició. És a dir, que més enllà de les novetats, dels llibres imprescindibles que un ha de comprar aquell dia perquè si no s'acaba el món, doncs que pugui trobar altres llibres que estiguin a la llibreria i no perquè siguin comprats en aquell moment, sinó perquè hi han de ser, perquè són obres bàsiques o són obres del gust del llibreter. Jo vaig ser llibreter jo m'he fet llibreter per tenir una llibreria de fons. Aquesta és la meva ambició i també el meu problema, perquè l'espai és el que és. Tenim 4 clubs lectors de nens, un d'adults, fem presentacions i també una cosa que ens caracteritza és que fem concerts de música. I, bueno, és això, un lloc on passen coses. Ser un lector. I jo, abans que llibreter, em considero lector. I a partir d'aquí, tots són avantatges a nivell de gestionar una llibreria, perquè una llibreria porta molta feina i sense la passió de lectora no la pots assumir. Home, el gremi m'ofereix una protecció, bàsicament, em proporciona assessorament. Jo, per exemple, que sóc un negat amb el tema de gestió, que a les partades estic tocant el gremi per temes de subvencions, o d'aquí o d'allà, o de què he de fer amb aquesta distribuïdora, tot això. Per tant, jo em sento més protegit amb el gremi que quan no ho era. El que més m'agrada de ser llibreter, a part de que em regalen llibres, m'agrada el feedback amb la gent que entra, comentar els llibres, poder assessorar d'aquella manera o deixar que la gent vagi tranquil·la per la llibreria. Aquesta idea de combinar el que t'agrada a tu, que és parlar de llibres, amb la teva feina, és el més meravellós de ser llibreter. Bueno, suposo que la gestió més burocràtica. No crec que hi hagi cap llibreter que et digui el contrari. El primer criteri és un criteri subjectiu i és així. És a dir, és el meu criteri, és el meu gust, que distorsiona una mica el gust general, evidentment. Però d'altra banda també està aquesta mena de filia per buscar els llibres que a mi m'agraden, està curat també pel fet de saber que he de tenir una mica de tot i per tant també procuro omplir amb gustos més generalistes i més globals perquè jo estic convençut que jo sóc el que estic equivocat. Bé, els desavantatges, jo suposo que a vegades pot ser que els llibres no t'arribaran de seguida o tan ràpid que t'arriben ràpid. Desavantatges també que moltes vegades si busques que et vingui algú a parlar del seu llibre, alguna editorial o el que sigui, doncs són més problemes si s'han de traslladar fora de la ciutat. Però els avantatges jo crec que són més. Primer perquè tens menys competència, així directament. Vull dir, jo estic a la Garriga i com a llibreria soc l'única llibreria que hi ha. La primera llibreria més a prop està a 10 quilòmetres. Bé, en comparació a quan jo vaig obrir, que ara farà 8 anys, doncs el veig millor. En principi fa 8 anys la cosa semblava que estava com estancada o inclús es anava tancant moltes llibreries. Però també coincidint quan vaig obrir van començar a sortir també altres llibreries a comarques, a altres llocs de petit format, de caràcter independent, que encara ara estan aguantant i aguantant molt bé. I soc optimista, per tant jo crec que les llibreries van endavant. El seu futur? Doncs dependrà de moltes coses, però com que sempre crec que hi haurà gent que llegirà, sempre hi haurà d'haver llibreries. El tema és quantes finalment en quedaran. No parlaré de Miquel Ostrogoth perquè és una cosa massa evident, però jo potser el llibre que he llegit més vegades i que per tant trobo que és imprescindible tenir en una llibreria, almenys com la meva, és El baró rampant d'Italo Calvino. És un llibre meravellós i de fet a la penúltima relectura que vaig fer vaig decidir que obria la llibreria, just en un episodi on hi havia un lladre que es dedicava a robar llibres. Un lladre de nom impronunciable que ni me'n recordo, i mira que l'he llegit vegades. L'altre llibre, mira,
És un dels descobriments que vaig fer aquí a la llibreria. I de fet, seria qualsevol llibre d'en Jordi Masó. Jordi Masó és un pianista de Granollers i ha editat molts llibres de contes. Jo, per recomanar-ne un, recomanaria un que es diu La Biblioteca Fantasma. Els contes d'ell són, per mi, del millor del panorama novel·lístic català.